més recursos, menys ràtios i una mica millorar les condicions laborals del professorat. Preu de vida. Catalunya, tercera a la sou més baix. Tercera a la cost de vida més alt. Doncs avui hem vingut des de Manresa en bicicleta per l'educació pública de qualitat. Sonido que se baila en el barrio. No me importa si me para el comisario. Voy a seguir poniendo todo el tiempo cumbia, porque para mí es necesario. Warrior, sonido que se baila en el barrio. No me importa si me para el comisario. Voy a seguir poniendo todo el tiempo.